Bones, avui us he vingut a fer un pack umbral i a parlar del meu llibre. Es tracta d'aquest Els frares, 100 anys d'aprenentatges, un llibre que evidentment doncs, això he escrit jo, que ha sortit enguany i que explica la història de la comunitat de frares caputxins que el 1920 decideixen fundar un col·legi a les Borges Blanques. Evidentment, doncs, aquest col·legi encara existeix, me van encargar fer la història del centre, del Col·legi Mare de Déu de Montserrat, que es diu avui en dia. El nom dels frares és, diguéssim, l'apel·latiu popular que s'ha donat al centre, no? Perquè en aquell moment eren els únics frares, l'única comunitat religiosa masculina que hi havia a les Borges. Aquesta història dels frares és una història molt interessant, no és només una història local, sinó que enllaça molt bé amb tots els fenòmens històrics, polítics, culturals, econòmics, socials que tenen lloc a Catalunya durant el segle XX. I en aquesta visió, diguéssim, de mirall apareixen coses molt interessants, no? Us n'explico algunes només per si us agafa el cuquet i voleu xafardejar el llibre o el que sigui. La primera és la fundació. La fundació dels frares es produeix el 1920 quan el notari local, Ramon Arqués, vinculat al carlisme, però també a la Lliga Regionalista, ell és una persona amiga de Francesc Cambó, decideix que dins del projecte de la dreta catalanista local hi ha d'haver un centre educatiu per a nois religiós. Aleshores, ell entra en contacte amb diverses opcions i finalment acaba per quedar-se amb la dels frares caputxins perquè coneix a Fra Miquel d'Esplugues, un dels grans intel·lectuals del catalanisme conservador de principis del segle XX, que, malgrat que no veu gaire clar això de que els caputxins es dediquin a donar classes, finalment hi accedeix i funden aquesta comunitat. Una comunitat, per tant, vinculada inicialment no només, diguéssim, a les peticions de Ramon Arqués, sinó també amb aquest catalanisme primigeni que a nivell local encarna tant el republicanisme com el carlisme i que des de la pota carlista decideixen tirar endavant una sèrie d'infraestructures pròpies com serà aquest col·legi, però evidentment també d'altres com el centre carlista local, el local social, el teatre, fins i tot el sindicat o cooperativa més tard, no? Aquest és un dels miralls que es produeixen al llarg del llibre, però n'hi ha més. Un dels que em van semblar més apassionants és quan als anys 60 el borgenc, el pare Botam, doncs es converteix en el provincial dels frares caputxins i dins de, diguéssim, la seva idea de com ha de ser doncs la província dels caputxins renovada, estem parlant del context del Concili Vaticà II, etc., envia a les Borges a dirigir el col·legi al pare Bernat. El pare Bernat serà el gran renovador del col·legi durant els anys 60 del franquisme i després també els anys 70, la transició, etc., una mica fent de mirall del mateix el pare Botam. El pare Botam, que òbviament és molt i molt conegut per ser un dels protagonistes de la caputxinada de l'any 66, precisament al convent dels frares caputxins de Sant Rià, no? On hi ha la tancada d'estudiants. Una mica el pare Bernat exerceix d'home d'acció del pare Botam a les Borges, ell acollirà reunions de l'oposició antifranquista al col·legi, donarà suport a diverses opcions diverses accions de cultura popular, com la venda de llibres en llengua catalana, etc. I a més serà una persona molt vinculada a un fort compromís social de la comunitat caputxina, sent el pare Bernat conegut com el frare dels pobres, una persona que sempre acollia al col·legi a jornalers, a gent que sortia de la presó i no tenien lloc on sopar, a gent que estava de pas, per tant, una persona molt, molt i molt interessant, no? I també en aquest mirall que us comentava, als anys 70, finals dels 60 i principis dels 70, el
gran escriptor català Josep Vallverdú doncs, va fer de professor dels frares. És una persona que sempre ha explicat que aquesta experiència va ser molt positiva per amb ell, on s'hi va trobar molt còmode, on la comunitat el va acollir amb molta atenció i amb molta cura. I, en certa manera, jo sempre he pensat que hi ha com un mirall del Josep Vallverdú en aquesta passió pel coneixement del país, pel despertar de la catalanitat, per conèixer la pròpia història, en la figura del Manel Giner, que és un historiador local de les Borges, que durant molts anys va escriure ell sol la història del poble, sobretot als anys 80 i 90, amb articles en una revista local, la revista Terrall, i en certa manera m'ha semblat molt suggerent doncs, trobar aquest vincle constant entre una figura nacional i una figura local. No res, jo ho deixo aquí, espero que us interessi aquest llibre, és una part important de la història de les Borges, és una part, per tant, també de la història del país. És un llibre que he procurat fer amb molt d'apreci, perquè jo vaig estudiar en aquest col·legi, una part diguéssim, els meus anys d'estudiant, i que espero, diguéssim, que ens ajudi a entendre, que ens ajudi a entendre'ns a tots plegats, no només a la gent de les Borges, sinó del país. Recomanat, ja ho sabeu, si voleu llegir una mica d'història de les Borges ja el teniu.